Molt bé, doncs benvinguts a la sessió informativa sobre com viure i treballar als Estats Units. Avui tenim amb nosaltres, jo soc la Sílvia Sánchez, treballo a la delegació des de fa 2 anys i mig i tenim amb nosaltres també el delegat dels Estats Units i el Canadà, el senyor David Andrés, que ens farà una presentació prèvia. I al final de la nostra presentació tenim també un català que viu i treballa als Estats Units des de fa 10 anys i que ens donarà una mica la seva visió pràctica de com ell va arribar i de com és la vida al dia a dia aquí als Estats Units. Vaig a compartir la meva pantalla per començar la presentació. Ho veieu tots? La pantalla, la presentació es veu? Perfecte. Veig esclat, sí. Doncs, bueno, abans que tot, li dono la paraula al David Andrés, el delegat, i ens farà la introducció. Gràcies, Sílvia. Gràcies a tots i totes per venir, per l'interès perquè venir aquesta trucada d'avui. Com ha dit la Sílvia, l'objectiu és donar una mica de context i informació marc per facilitar-vos la vostra arribada als Estats Units. Com bé sabeu, és un moment una mica complicat el tema per entrar als Estats Units, però bueno, us donarem tota la informació que per poder facilitar tant com sigui possible aquesta entrada. Simplement comentar-vos que que aquest tipus de trucades és una iniciativa del govern que es fem arreu del món, les diferents delegacions, i que en fem dues a l'any, una a la primavera i una a la tardor, i demà en farem una al Canadà. Per això així que això és part d'una iniciativa del govern per facilitar-vos l'anar a viure i a estudiar a l'estranger. Volia comentar simplement unes paraules sobre la delegació als Estats Units i al Canadà perquè tinguis una mica més de context, i després això, la Sílvia i l'Anna entraran més en detall, i després al final també òbviament hi haurà temps per preguntes que pugueu tenir. Em, les delegacions del govern, per si no ho sabeu, formen part d'una xarxa d'oficines a l'exterior que té el govern, i que tenen la intenció d'enfortir la presència de Catalunya al món, reforçant vincles amb països estratègics. Ara mateix en tenim 21 delegacions a tot el món. La nostra va ser creada el 2008, i va ser la primera creada fora de la Unió Europea i cobreix Estats Units i Canadà. Tenim la seu a Washington i també tenim una oficina a Nova York amb un total de 7 persones, incloent jo mateix. Informar-vos que bueno, a partir el govern va decidir l'any passat que es crearà una oficina, també una delegació per cobrir el Canadà, però això serà cara a futur. O sigui, mentrestant nosaltres cobrim Estats Units i Canadà. Em, les funcions que fem com a delegació, la veritat és que tenim moltes, i cobrim molts temes. La veritat, tenim un mandat bastant interessant. Cobrim d'un costat relacions bilaterals amb altres governs regionals. Per exemple, aquest any celebrem 40 anys de l'acord d'agermanament entre Catalunya i Califòrnia, i 10 anys d'un memoràndum d'enteniment que tenim amb Califòrnia, i no sé si ho haureu vist, però el president va estar a Califòrnia fa un parell de setmanes per commemorar aquest acord i reforçar els vincles que tenim amb Califòrnia. A nivell institucional també tenim feina a nivell multilateral, sobretot a Nova York, on tenim presència com un govern regional per portar la nostra veu a algunes converses de temes multilaterals, ja sigui de canvi climàtic, temes de gènere o desenvolupament sostenible. Tenim presència a Nova York i som part de diferents xarxes per poder compartir la nostra posició i influir els diferents processos aquests multilaterals. La projecció econòmica també és una prioritat molt important pel govern, així com la promoció de la cultura i la gastronomia catalana. Com un exemple, la setmana que ve, no, d'aquí un mes, a finals de juny, estarem presents a la convenció BIO a San Diego, que és la conferència sobre biotecnologia més important del món. I acompanyarem Biocat, una agència catalana sobre aquest sector, i Acció, i altres empreses catalanes que estaran presents, i la nostra tasca és facilitar que aquestes empreses i organitzacions puguin anar encara més lluny. I finalment, una part molt important de la nostra tasca és el suport a la comunitat catalana a l'estranger. Això ho fem mitjançant sessions informatives com la d'avui. També oferim accés a facilitem accés a diferents serveis com l'IDCAT,
I també donem molta importància a mirar de contribuir a articular la comunitat catalana als Estats Units i al Canadà. Per exemple, quan anem celebrant diferents moments com la Diada, Sant Jordi, i quan viatgem sempre intentem fer trobades amb les comunitats catalanes als diferents llocs on viatgem. Però, com explicarà més tard el Didac, els casals són els que fan el dia a dia d'articulació de les comunitats catalanes i fan molt bona feina. I també treballem i recolzem els casals quan podem. Finalment, simplement mencionar-vos que hi ha diferents altres oficines sectorials. No sé si tindreu interès vosaltres, però hi ha oficines d'acció que promouen la internacionalització d'empreses catalanes, oficina d'Agència Catalana de Turisme i Institut Ramon Llull, que són algunes institucions que tenen presents catalanes que tenen presència als Estats Units. Amb això, doncs jo acabo la meva part i et passo la paraula a tu, Sílvia, gràcies. Gràcies. Bé, doncs ara ja entrem en molts aspectes més pràctics de la sessió. Què heu de fer abans d'arribar als Estats Units? Per entrar als Estats Units, bueno, jo no sé quants de vosaltres vindríeu per primera vegada o ja hi heu estat, però evidentment necessiteu un passaport vigent i el visat adequat. Si veniu per estades de menys de 3 mesos, amb l'ESTA, que és el que els que hàgiu vingut de turisme ja sabeu el que és, que s'ha de demanar amb una pàgina web oficial sempre, val uns $40 o euros, ara no estic segura si és euros o dòlars, però dels 40, i, i amb això podeu estar aquí fins a un període de 3 mesos. Si veniu ja per un altre motiu, sigui per feina, per estudis, necessiteu el visat adequat. I sempre és molt important que el motiu del vostre viatge i el que expliqueu a la gent d'immigració que us trobeu a l'entrada coincideixi amb el visat que teniu, perquè si no, i això s'ho miren molt, i amb això s'han endurit molt amb els últims temps també, de que no hi hagin buits entre el que vosaltres dieu que veniu a fer amb el visat que ensenyeu. Hi ha molts visats, però aquí bàsicament tractarem els que més interessen als inscrits, que són bàsicament els d'estudiants i els d'intercanvi i o de feina. Per visats d'estudiants és l'F1 i el d'intercanvi, si veniu a fer temes d'investigació o sou professors, mestres, és el J1, i llavors a nivell de feina hi ha l'H1 i també hi ha els Ls, que són els que utilitzen les empreses estrangeres d'aquí, o sigui, les empreses catalanes en aquest cas, que envien un treballador a treballar aquí i és com una transferència de treballadors, no? Un cop tingueu el visat adequat, amb tota la documentació que ara analitzarem una mica més en el cas sobretot dels estudiants, heu de presentar la sol·licitud a l'ambaixada dels Estats Units a Madrid i obtenir un dia per anar a fer una entrevista. Sempre us aconsellem que mireu les pàgines oficials per tot. Aquí us en posem una, el travelestate.gov. És important, igual que us deia abans per l'ESTA, sempre que heu de fer algun tràmit, feu amb les pàgines oficials, perquè hi ha moltes pàgines que no són oficials i que o us cobraran més per algun tràmit o us poden donar informació no adequada. Aquí volíem fer un petit incís, no per espantar ningú, sinó per donar una mica d'informació. Hi ha una normativa que s'està avaluant en aquests moments, no sabem si s'aprovarà o no, però bé, segurament sí s'aprovarà i s'aprovarà a finals d'aquest estiu, però podria canviar una mica el sistema, no el sistema, o sigui, un cop ja estigueu aquí, no afecta a la vostra petició de visat, però sí pot afectar un cop ja esteu aquí i hagueu acabat el motiu pel qual esteu aquí sota el visat que us pertoqui, sí que pot tenir un canvi administratiu en el sentit de que si us voleu quedar més temps de l'inicialment previst, doncs haureu de fer una petició directament un altre cop al govern d'immigració. Fins ara, per exemple, si esteu aquí per fer la carrera i us voleu quedar per un màster, doncs això ho podeu tramitar directament amb la universitat. Si s'aprova aquest canvi, aquest canvi, el fet de quedar-vos més per fer el màster, hauríeu d'anar directament a immigració a demanar que us aprovin. És a dir, és un tràmit administratiu pel final del vostre període aquí i no sabem quan s'aprovarà la norma. En principi sembla que no afectaria la gent que pugui venir aquí a la tardor, però bé, és algo que hauríeu de tenir en compte i d'anar monitoritzant. Si esteu en una universitat,
doncs i com us diem també, o sigui, la vostra font principal d'informació seria l'Oficina Internacional de l'Estudiant de les Universitats, que estan al dia de tota la normativa que s'aplica pels vostres visats. Altres formes d'entrar legalment als Estats Units per més de 3 mesos serien amb un visat de promesa a promesa, que és el visat K, o bé amb la loteria de la Green Card, que normalment uh, es fa a la tardor i que és real. O sigui, nosaltres coneixem molta gent que, de fet, ha entrat aquí als Estats Units i porta molts anys aquí gràcies a la loteria. Els hi ha tocat bé. El visat d'estudiant, que és el pel qual la immensa majoria de vosaltres vol venir aquí. Necessiteu la carta d'acceptació de la universitat de destí aquí als Estats Units. I necessiteu omplir el formulari al DS-160, el vostre passaport vigent, com ja hem dit, i llavors la carta de la vostra universitat i omplir el formulari I-20, que és el que va directament al registre on estan tots els estudiants internacionals aquí als Estats Units, que és aquest registre que us posem aquí, al CEDIS. Heu de pagar, evidentment, el vostre visat i un cop tingueu tot això, heu d'anar a una entrevista a l'ambaixada. Sé que algunes de les preguntes que teniu vosaltres és què passava amb aquest tema, si no amb el tema de l'ambaixada, que ja està col·lapsada i que potser no us dona temps a arribar aquí amb temps. No tenim una solució màgica per això. Sé que hi ha una forma de demanar un visat, una entrevista d'urgència. També em sembla que podeu demanar a les vostres universitats de destí si us poden enviar una carta explicant que necessiteu aquesta entrevista d'urgència i que heu d'entrar al país doncs, en les properes setmanes o mesos. Però a part d'això, no sé si hi ha gaire cosa més que es pugui fer. També sé, si representa que heu de venir ara al setembre i no teniu l'entrevista, podeu demanar a la universitat que potser us traslladin el vostre permís per la primavera en comptes d'entrar per la tardor. Això és una altra de les opcions. Però a part d'aquestes, no en sabem de més opcions. I com us deia, sobretot consulteu la informació directament al portal web del Departament d'Estat dels Estats Units o de l'Ambaixada Americana a Espanya. Què cal tenir en compte si voleu treballar als Estats Units? Bé, s'ha de ser o bé ciutadà americà o bé tenir la famosa Green Card, la carta verda, o un visat de treball, com que és l'A1, el J1 o l'L que us parlàvem també. Hi ha alguns visats, com els que venen d'acompanyament a gent que té el visat de treball, com l'L2 o el K, que són visats que en si no et donen permís de treball, però que sí que donen l'opció de demanar un document que es diu Employment Authorization Document, i amb aquest document sí que podríeu treballar. Els estudiants, en principi, els que venim com a estudiants, purament teniu algunes opcions per treballar. Es poden fer feines dins del campus amb un màxim de 20 hores setmanals i també es poden fer feines fora del campus sempre i quan estiguin relacionades directament amb amb el que estigueu estudiant. És a dir, com si fossin pràctiques que es corresponguin als estudis que esteu fent. Un cop arribat aquí als Estats Units, us recomanaria que us inscrivíssiu a 2 registres. Un és el registre consular, a través de l'ambaixada espanyola o consulat al vostre estat, i això us donarà dret a formar part del padró d'espanyols residents a l'exterior i també us hauríeu d'inscriure al cens electoral per si hi ha eleccions mentre esteu aquí, doncs pugueu tenir dret a vot tant a Catalunya com a Espanya. Això és a nivell espanyol estatal. A nivell català, nosaltres tenim el registre de catalans i catalanes a l'exterior, que us hi podeu inscriure a través de la web de la Catalunya Exterior o bé enviant un correu a catalunyaexterior@gencat.cat. Aquí teniu quins avantatges us dona el registre de catalans i catalanes a l'exterior. Un dels més importants és poder gaudir de la targeta sanitària individual per quan esteu de forma temporal a Catalunya. Això és especialment important si us traslladeu aquí de forma prolongada. Aquí hi ha altres avantatges que podeu veure després més en concret quan us enviem la presentació. Un altre tema important, i aquest ja amb l'administració americana, és el número de la Seguretat Social. Sobretot per estades llargues, si veniu aquí per 2 o 3 mesos,
segurament no el necessitareu, però per estades més llargues sí que el necessitareu i sobretot si teniu feina. Llavors haureu d'anar a les oficines de l'Administració de la Seguretat Social del vostre estat i demanar que us donin d'alta amb la vostra documentació, que us donin d'acte i que us donin un número de la Seguretat Social. És un número privat, evidentment, i és il·legal que qualsevol altra persona en faci ús, i és el número com més important d'identificació aquí als Estats Units. Allotjament. Si veniu a través de la vostra universitat, segurament tindreu l'opció de viure en el campus, a les residències universitàries, que és l'opció més habitual pels estudiants internacionals, tot i que també podeu optar per llogar un apartament a fora del campus. On podeu trobar informació? Doncs a través de la mateixa universitat, a fòrums d'estudiants de la vostra universitat o també és una altra opció. Què cal tenir en compte a l'hora de llogar un habitatge? Si no veniu a través de la universitat i no teniu una residència abans de venir, nosaltres el que us aconsellaríem és que vinguéssiu de forma temporal, que vinguéssiu amb algun tipus de lloguer temporal i una vegada aquí busquéssiu el vostre lloguer definitiu. Perquè aquí als Estats Units les distàncies són molt grans, és molt difícil ubicar-se amb un mapa des de Barcelona, des de Catalunya en general, i és important saber si allà on viviu i allà on heu d'anar doncs està ben comunicat, perquè si no potser potser necessiteu cotxe i és una cosa que no volíeu fer. Doncs això és important. El cost de vida depèn molt d'allà on aneu, dels diferents estats, o bé si esteu en una ciutat gran o als afores de la ciutat, això canviarà. Aquí teniu algunes opcions per buscar allotjament, si és que aquesta és la vostra opció de buscar un apartament o un allotjament privat. Altres aspectes importants de la vida diària als Estats Units, el compte bancari. Nosaltres, com a recomanació, si veniu per estades curtes, entenem que les banques digitals són les més idònies, les més fàcils, perquè teniu un compte que podeu obrir virtualment a internet i que podeu fer servir tant a Catalunya com aquí, tant a nivell de compte com a nivell de targeta. Si estiguéssiu per durades més llargues, doncs llavors sí que us recomanaríem obrir un compte amb una entitat bancària. El que també us recomanaríem és que seria, en aquest cas seria un checking, el que li diuen un checking account aquí. I us recomanaríem que busquéssiu que miréssiu quins requisits els diferents bancs us donen, perquè primer poden variar per estats, però també varien entre diferents bancs, alguns posen més facilitats que d'altres. Aquí, per exemple, no tenim el Visum, però sí tenim altres mitjans de pagaments entre privats, que també us els posem aquí perquè ho tingueu en compte. Curiositat, sobretot pels que no hàgiu vingut mai als Estats Units. Les propines, per exemple, al sector de la restauració i dels serveis, doncs les propines són obligatòries. Quan es donen el compte en un restaurant, normalment aquí els americans donen entre un 15 i un 20% del total de la factura com a propina. La gent de serveis, bàsicament el seu salari ve d'això, perquè cobren molt poc. Llavors, els americans això ho tenen molt, molt, molt ficat endins, diguéssim. Per nosaltres és una mica més difícil i és una cosa, doncs, a tenir en compte. Una altra curiositat que a mi a vegades, després de portar uns quants anys aquí, encara em sorprèn, és quan vas a pagar a la botiga, doncs veus el preu de la cosa que vols comprar, no? I allà veus un preu, i quan el vas a pagar te'n diuen un altre. I això per què és? Perquè el que coneixem com l'IVA, el sales tax que diuen aquí, no està inclòs el preu que t'indica de l'objecte que vas a comprar. Llavors, aquesta taxa, aquest impost, te l'afegeixen quan vas a pagar. Cada estat té els seus propis impostos, no és federal, o sigui, a cada estat el percentatge d'impost és diferent. I una altra curiositat és que nosaltres estem molt acostumats a contactar-nos a través de WhatsApp, però aquí la gent utilitza molt el missatge de text entre americans. O sigui que això també és una cosa a tenir en compte. Tema assegurança mèdica, que alguns també he vist que us interessava. Doncs bé, als Estats Units no té un sistema públic sanitari com el que coneixem nosaltres. L'atenció mèdica és molt cara i disposar d'una assegurança mèdica és imprescindible. Normalment, les universitats ja acostumen a oferir una assegurança als estudiants i les empreses, si veniu en una empresa, també. Però és important d'assegurar-vos
que la tingueu i que si veniu aquí i esteu 1 o 2 mesos sense aquesta cobertura que us pugui proporcionar la vostra universitat o la vostra empresa, que us agafeu una assegurança privada de viatge abans de sortir de Catalunya i per venir als Estats Units i que es cobreixi aquest import, espai de temps que no tingueu coberts abans de venir. Com us comentava abans, és important saber on viviu i on heu d'anar. Les distàncies són molt grans i el mitjà de transport més utilitzat als Estats Units és el cotxe, bàsicament, i tots els cotxes aquí són automàtics. Per estades curtes, hauríeu de demanar-vos el permís de conduir internacional tramitat a Catalunya abans de venir cap aquí. Amb aquest permís de conduir internacional més el vostre permís normal de, de Catalunya, d'Espanya, us serviria. Si esteu per estades més llargues, llavors us hauria de anar a treure el carnet de conduir aquí. Heu d'anar al que es diu el Department of Motor Vehicles, com és conegut aquí el DMV, i, i, treu, i treu-vos el carnet de conduir allà. La veritat és que és molt fàcil, no té res a veure amb com funciona a Catalunya. Aquí és molt més fàcil, o sigui, no us faci por, però sí que us l'hauríeu de treure per estades llargues. Com us he dit al principi, us hem volgut donar una presentació una mica, una presentació marc general de saber què us trobareu, quins són els requisits bàsics i al final d'aquesta presentació, bueno, aquesta setmana us enviarem un correu amb enllaços que seran d'utilitat, però també us volia dir que a la nostra pàgina web, com aquí veieu, tenim una guia d'acollida als Estats Units. Teniu tota la informació que us hem donat i més, molt més detallada, per abans d'arribar, un cop arribat, i altres informacions d'interès com veieu aquí. Molta de la informació que us he explicat, tota la informació que us he explicat aquí hi és, més, també molt més aprofundida per si ha quedat alguna cosa que us ha quedat, que no us ha quedat clara o que voleu una mica més de detall. Ara entrem a la part més pràctica. Tenim el Didac aquí? No sé, jo no. Didac? Jo no el veig. Em sembla que no hi és. El Didac és un català que forma part del casal de Seattle, del casal català de Seattle, i que havia d'estar aquí amb nosaltres avui, però jo no veig que hi sigui. Didac, si és, ens dius alguna cosa, però no et veig aquí. Doncs bé, el que us volia presentar una mica ara també és el tema dels casals. Aquí veieu, tenim representació dels casals catalans a molta part dels Estats Units, tant al Midwest com bàsicament a les dues costes. El que sí que us aconsellaria és que quan arribeu aquí als Estats Units us dirigiu als casals que siguin de la vostra àrea. Són molt útils, et donen molta informació que ajuden els catalans nouvinguts, fan molta comunitat, alguns ajuden amb classes de català, per exemple. Tots fan actes per els dies més importants de Catalunya. Organitzen alguna cosa per la Diada, organitzen celebracions de Sant Jordi, per la Castanyada, per Sant Joan. I bueno, bàsicament també el suport del dia a dia de la comunitat catalana que viu en la seva àrea de residència. I com veieu, doncs aquí teniu referència d'on hi ha catalans. Normalment tots tenen un grup de WhatsApp i així us podeu comunicar de forma fàcil amb ells. Aquí us volia dir com ens podeu contactar a través de la nostra pàgina web, ens podeu contactar via correu al us@gencat.cap si teniu uh, cap altre programa que voleu durant la vostra estada o abans de venir. I després les nostres xarxes socials. Tenim Instagram, no fa molt, però ara ja el tenim i ens podeu seguir. I també LinkedIn, a l'X i a Facebook. Bueno, i això és tot de part nostra. I el Didac no hi és, oi? Doncs no sé què li haurà passat, no m'ha dit res, però bé.
No hi és, doncs per tant la presentació del dia l'haurem de deixar per un altre dia. Si de cas ara mirem, David, no sé si vols afegir alguna cosa més o mirem els comentaris de la gent. No, jo crec que és millor, bueno, veure si hi ha comentaris o preguntes i si no, doncs podem, sí, afegir més. Doncs reiterar el que ha dit la Sílvia també, que això, els casals, de veritat, fan molt bona feina i és un molt bon punt d'entrada. Si teniu la sort que a la ciutat o la zona on aneu a viure hi ha casal, doncs val molt la pena contactar-los perquè sempre està molt bé tenir una xarxa de catalans preexistent que els pot ajudar amb temes pràctics i, si no, també amb activitats regulars. Però a veure si hi ha preguntes de... Sí, el cost de l'ESTA, que algú el confirmava, són uns $40. Sí, us enviarem la gravació en un parell de dies d'avui. A partir d'avui us enviarem un correu amb un resum amb enllaços d'interès més el resum més l'enllaç d'aquesta gravació. Això ja he comentat per un cas que treballem al campus com funcionen els impostos. Tema d'impostos és complicat i justament ara, d'aquí poc, tenim una sessió on ens en parlaran i si vols us podem enviar l'enllaç perquè t'hi pugueu apuntar i pugueu resoldre tots aquests dubtes d'impostos. Oi que li podem enviar aquell... Jo crec que sí, sí. bé, si cas, potser podem posar l'enllaç, el document que us enviem i així també el que li interessi tema d'impostos s'hi pot afegir. I si algú va amb Honesta a fer un intercanvi a i vol quedar-se a fer un màster, sí, jo crec que això s'ha... Clar, si estàs amb Honesta, no crec que puguis fer un màster. Per tant, hauries de demanar el visat corresponent. Que el que no sé, la pregunta és si cal sortir dels Estats Units per tenir aquest visat corresponent. Jo crec que sí, la És majoria que de casos estant ja amb està Honesta, jo sortit. diria que sí. Mm. Si estiguessis amb un J1, no. Pots fer l'extensió al màster. Però estant amb Honesta, diria que sí que has de sortir. Per si teniu... Vam enviar fa 10 setmanes tot el projecte per obtenir... Ens havien dit... No, no coneixem... No, no sabem quina és la demora ara mateix. Um, No ho sabem, però sí que anecdòticament, malauradament, ho hem sentit de més és gent llarg. que està trigant més els temes dels visats. Sí, el govern Trump s'ha de fer una política per intentar reduir la immigració legal, així que paciència. Sí, a part hi ha hagut retallades també, hi han incrementat alguns aspectes administratius de renovacions de molts visats i això fa que es creï una... Bueno, o sigui, forma part del fet de que doncs, hi ha molta més cua per fer tots els tràmits. Si vols treballar al campus de la universitat, això t'ho dirà la universitat. Jo crec que sí que necessitaries el, el Social Security Number. Però això, com que és algo que està vinculat a la universitat, nosaltres, com ho deia al principi, us recomanem. L'Oficina de l'Estudiant Internacional de les Universitats tenen tota la informació que pugueu necessitar a nivell visats i de requisits que heu de complir. I jo penso que són la vostra font d'informació principal per saber que esteu complint amb tots els requisits que calguin. Llavors, amb el J1 no faria falta sortir. Bueno, això dependrà de quan estiguis aquí i vulguis... Suposo que és la mateixa persona que vol saber si amb el J1 i es vol passar amb un màster, si ha de sortir. Dependrà de si aquesta nova normativa que hem comentat ha entrat en vigor o no. Si ha entrat en vigor, sí hauràs de sortir. I demanar la, el nou visat pel màster, perquè és això justament el que volen fer. Has de voler. A veure, queda alguna més? Em puc treure el carnet de conduir als Estats Units tenint un... No, sí. Sí, sí que et pots treure un... Si estàs legalment als Estats Units et pots treure el carnet de conduir.
Ah, gràcies, Anna, has posat el tema dels terminis, molt bé. No sé si m'estic deixant alguna cosa més. Hi ha una pregunta en grup de WhatsApps a Ah, diferents estats. Per una val. persona, la Irina va a Montana. Jo crec que a Montana no hi ha. No, no hi ha, Cosa. per allà no hi ha. Em sembla que no tens cap a la vora. Però sí, normalment tots els casals tenen grups de WhatsApp i és de la forma que es comuniquen ells habitualment amb les comunitats catalanes. Quins són els tràmits per treure el carnet de conduir? Doncs has d'anar al departament, aquí es diu DMV, és el departament de vehicles, i és a nivell estatal, has de mirar quina oficina et queda més a la vora, i has d'anar allà i tenir, en principi, has de presentar documentació que demostri que estàs de forma legal al país. I em sembla que també has de presentar documentació que certifiqui que estàs vivint allà on et toca aquella oficina del DMV. O sigui, no pots anar a una oficina d'un estat on no hi estiguis vivint. Estic tramitant tot el xat ara, un segon. Per fer un intercanvi, lo tinc que haver de pagar una taxa. Sí, la veritat és que no, això, el tema d'aquest del pagament del visa, doncs no sé, no sabria què dir-te, la veritat. No sé si algú de nosaltres té alguna altra idea, però jo no crec que es pugui fer res. Has de paciència i esperar. Sí, bueno, es pot intentar Sí, trucar i intentar enviar correus, però sí, al sí. final és paciència. Hi ha un missatge també del Jaume de si es pot anar de turisme i després tramitar el visat dels Estats Units, que això en principi no es pot fer. No. I com us he dit abans, també, si teniu una data que heu d'estar aquí perquè teniu un visat de la Universitat Americana, truqueu i demaneu, intenteu explicar això i demaneu una hora d'urgència. A vegades, justificant que teniu aquesta data d'entrada, potser us poden ajudar. Bueno, això de que si us demanen, això parleu amb la vostra universitat d'aquí també, perquè si us demanen, us donen, heu d'arribar després de les classes, doncs comenteu a la vostra universitat a veure si ells us posaran algun problema o si entenen el fet que pugueu arribar tard per un tema de visat. En principi no hi hauria hagut problema perquè sigui 1 o 2 dies. Però també, com he comentat, a vegades algunes, si fos molt de temps, a lo millor el que us fan és transferir el vostre visat doncs, a la primavera, si és que això us interessés. Però si no, en principi no hauria d'haver problema per un parell de dies. El carnet internacional, si esteu aquí de forma indefinida, no és aconsellable, no serà suficient. Bueno, a veure si ho voleu provar, però si us paren i us el demanen, pot ser que us multin, eh? Jo no m'arriscaria a no treure's el carnet de cotxe aquí si és que penseu estar molt de temps i conduir de forma habitual. Perquè teòricament només és el carnet internacional és només quan esteu aquí de forma temporal, com amb l'ESTA fins a 3 mesos. És que això em surt tan petit i no sé si m'estic passant. Vale, m'he quedat alguna cosa? No veig cap més ara. Després vull que... Com passes del J1 a treballar amb una jornada completa? Doncs hauràs de trobar una feina.
no? O com no sé si marxo amb un J1 per un estat d'universitat i després vull canviar per a treballar allà. Però si vols canviar i treballar de jornada completa amb una feina totalment diferent a la que, amb la que has vingut sota el J1, hauràs de tenir un sponsor que t'esponsoritzi per quedar-te aquí i treballar. Si necessites el visat AQB com a infermera a Califòrnia, no sé si hi ha alguna visat especial per personal mèdic, però si no, doncs has de tenir, sí, has de tenir algun tipus d'esponsor, de patrocinador que... Això de com treure's el visat a una ambaixada estrangera que no sigui la d'Espanya. Sé que és una possibilitat, hi ha algunes ambaixades de la Unió Europea en les quals, si aquí hi ha un col·lapse, podries demanar-ho, però em sembla que no, o sigui, no totes ho fan. No sé el procediment, sé que pot ser una possibilitat i llavors hauries de trobar quina t'ho podria fer. Bueno, no és que hi hagi un carnet de conduir internacional de llarga estada. El carnet de conduir internacional és un carnet que te'l donen a Catalunya i que et serveix de prova de que bueno, doncs tens perquè el carnet nacional teu no et serviria aquí. El de llarga estada no és que sigui un carnet de llarga estada, és treure't el carnet de conduir americà. Jo afegiria, Sílvia, en aquest cas, que el carnet internacional realment no és algo que els Estats Units ho acceptin com a tal. O sigui, l'única diferència és que poden veure que aquest carnet està traduït a l'anglès i entenen que és un document legítim per conduir. Però Sí. realment l'única acreditació que s'accepta aquí per conduir és el carnet de conduir d'aquí, el driver's license, que us donaran al DMV si planegeu estar una llarga estada. Sí, per això si vens de turisme o fins a una estada de 3 mesos, això sí que t'ho accepten, però quan vegin que Ah. fa més de 3 mesos que estàs aquí al país, no t'acceptaran un carnet internacional. Bueno, em sembla que hem intentat respondre a tot, oi? Doncs bé, si no hi ha cap cosa més, deixarem la sessió aquí. Moltes gràcies a tots, molta sort pels que vingueu i molta sort pels que intenteu venir en el futur. Us passarem aquesta gravació i un correu amb més informació i qualsevol cosa, doncs ja teniu la forma de com contactar-nos també. Moltes gràcies. Adéu.